Majestuosa Bassegoda des de l'Alta Garrotxa, fotografia que ens capta en Ferran Planella des del nord de la comarca. Molt bon dilluns, com estan? Comencem la setmana i ho fem parlant d'en general força tranquil·litat i força bon temps, amb temperatures plenament estiuenques, amb constants d'estiu i sense massa complicacions a nivell meteorològic. Després de l'abans de pronòstic, no es perdin el repàs de fotografies del que ha donat de si aquesta setmana. Què ha de passar de cara a les pròximes hores? Doncs que pronostiquem un dimarts al matí perfecte per fer activitats a l'aire lliure, per anar a la piscina, per anar a les gorges o als saltants d'aigua per banyar-nos, perquè farà sol a tot arreu, algun núvol dispers i poc important, i demà a la tarda s'ennuvolarà una mica més, el cel quedarà més carregat i es poden produir algunes tronades irregulars, alguns ruixats. Es pot sentir a tronar a molts punts, però poca precipitació. Sí que el cel estarà amenaçador en alguns moments, cel bastant carregat en alguns moments de la tarda, i potser algun ruixat cap a la vall de Bianya, sobretot cap a l'Alta Garrotxa, les capçaleres de Montagut i Oix, de Sadernes, de la vall d'Ormoller, també de la vall del Bac. En aquest sector hi poden haver tronades, així com a la Mare de Déu del Món. I també, per altra banda, tronades independents es poden formar cap al Puigsecamp, cap a Joaneta, zones altes de la Vall d'en Bas. A la zona centre de la comarca, menys possibilitat de precipitacions, però una tarda insegura, que es pot sentir a tronada lluny. En tot cas, una tarda amb aquesta variabilitat i amb aquest cel una mica més carregat. Tot i així, temperatures màximes de calor, fins als 35 graus a Santa Pau i a Besalú, 36 poden arribar a Mieres i a Castellfollit de la Roca, 33 a Olot, 33 també a les Planes d'Hostoles. Tenim una massa d'aire càlida que se'ns tira a sobre, juntament amb la radiació solar i amb els vents de direcció variable una mica del sud, doncs poden fer inflar aquestes temperatures. I les mínimes també pugen, entre els 17 i els 21 graus, algunes temperatures nocturnes per sobre dels 20 graus, i això parlem de nit tropical. Són aquelles nits en què les temperatures no baixen dels 20 graus i això vol dir que són aquelles nits una mica de difícil de conciliar la son perquè se'ns enganxen una mica els llençols. No passarà tot arreu, però sí en alguns municipis com Santa Pau o Besalú. Sobretot zones baixes, es dormirà una mica millor a la vall de Bianya o a la vall d'en Bas. La resta de comarques de Girona, al matí esplèndid i assolellat, i la tarda, creixement de nuvolades a l'interior que podran donar alguns ruixats i tronades a la Cerdanya, al Ripollès, però també aquí a la Garrotxa, a les Salines Alberes Empordaneses. Algun ruixat despistat es pot despenjar de manera isolada fins al Pla de l'Estany. No descartem alguna tronada gotellada al Cabrerès, cap a la zona del prelitoral nord, cap al Montseny, cap a les Guilleries, així com cap al Lluçanès o al Bisaure, al nord de la comarca d'Osona tocant amb el Pirineu. Temperatures mínimes més altes, les màximes assolint els 35-36 graus en alguns punts. I a l'abans de pronòstic els hi diem que dimecres serà la jornada més inestable de la setmana durant la tarda, ruixats i tempestes que seran més extensos i duraran més hores, seran més persistents, acompanyats d'un descens de les temperatures, se'ns acosta una massa d'aire més fresca que amb la calor, doncs provocarà aquesta reactivació de la inestabilitat. Dijous i divendres el temps millorarà, tot i que dijous encara quedarà la nuvolositat variable, sobretot a la tarda. Podríem tenir el cel tapat, però és difícil que plogui. I divendres el sol serà protagonista i cada cop farà més calor. Sortim a l'exterior i observin aquests girassols, aquest paisatge esplèndid de la nostra comarca. Fotografia que ens capta en Carles Costa entre la carretera d'Olot a Riudaura, algunes nuvolades típiques de les nostres contrades, nuvolades que deixaven aquest paisatge espectacular des dels Hostalets d'en Bas mirant cap al Puigsecalm, imatge que ens capta la Carme Duran. Més fotografies, en aquest cas ens les ensenya en Lluís Bou des de la muntanya Pedalada mirant cap a la Plana d'Olot, cap a la Serra Transversal, alguns núvols poc importants durant la jornada de dissabte, però en general bon temps, temperatures d'estiu, una altra fotografia d'aquest cel ras, ni un sol núvol que ens capta en Pere Costa des de Sant Julià del Mont. Una altra fotografia de dissabte a la tarda, aquest cel de núvols amenaçadors, però també amb grans escletxes de sol que donaven aquesta combinació fantàstica. Fotografia de Maria Rosa Palau i l'última imatge d'aquesta tranquil·litat de divendres al vespre que ens capta la Lorena Romero des de l'Estany de Banyoles. Ens acomiadem aquí recordant que demà farà calor i precisament també aquesta calor serà la responsable que puguin reactivar-se algunes tronades durant la tarda amb un cel més ennuvolat. Que vagi molt bé, fins demà!